Es compleixen 3 mesos de l'entrada en vigor de l'ordenança cívica a la platja de Palma i el balanç, segons l'Ajuntament, és satisfactori. No es detecta a dia d'avui activitat del trile. S'han aixecat més de 1.200 actes per venda ambulant, 538 per massagistes i 287 per fer botellot. S'han recaptat 18.000 euros en multes pagades pels turistes. A ningú turista le cabe ya la menor duda de que hay una ordenanza que se está aplicando en Playa de Palma y que es especialmente vigilante en cuanto a lo que es estos 3 aspectos que para nosotros son fundamentales y que mejoran la calidad del turismo en la zona, que son venta ambulante, botellón, prostitución y trile. La presència de prostitució no s'ha eliminat del tot, però ha disminuït molt segons Cort. El resta més feina per fer és contra la venda ambulant. Els comerciants destaquen que veuen més policia, manco botellot a la platja i més ordre al passeig. Positiu. Fa falta que segueixin igual perquè s'ha notat una diferència. Se veu la platja més neta, se veu més policia. Les papeleres no brollen, les vespres. No veig que duguin botellón, ara si en duen no ho sé, perquè també jo no me'n vaig a mirar-los de prop. En fi, de moment, per aquí veig que va bastant bé. A Palma Ciutat, la primera setmana de setembre s'ha tancat en 187 controls a propietaris de cans, però no ha estat necessari posar cap sanció per temes d'excrements o manca de xip d'identificació. La meva filla, que tenim un de gros i un de petit, quan treus petit, sí, la meva filla sí, s'endú la bosseta i tot el que toca. Sabes que vas a sacar el perro, prepara l'utensilio para sacar a pasear al animal. El animal no te puede decir, oye, que voy a hacer caca, llévate bolsas. El que tiene que hacerlo es el dueño, ¿no? Els esforços es centraran també en vigilar les bicicletes i patins per les vores vies.